La situació de la cursa d'avui és molt positiva, que és el que ens han transmès els pilots i acompanyants. La veritat és que aquest any tenim un gran espai per poder disfrutar del terreny aquí a la Clua, on s'han marcat les dues cronometrades i també han marcat un recorregut, encara que no sigui molt exigent, però va cansant, que és un recorregut de 18 quilòmetres, el qual han fet 3 voltes i els primers han sortit a les 10 del matí i han acabat cap a les 2 de la tarda, vol dir que han tingut un rato de moto. Llavors, de cara a l'any que ve, espero que continuem amb la mateixa línia i si podem encara pujar el llistó, molt millor. Bastant guaves, un terreny una mica així feix-feix, però bueno, ha estat, les cronos eren llargues i això, estan bé. L'únic que ha recorregut una mica curt i bueno, m'ha anat bastant bé, he guanyat i bueno, aquesta carrera era important perquè si guanyava feia primer i bé, guanyat, ho he aconseguit i bueno, he guanyat el campionat. Bé, estic content i moltes gràcies a la gent que m'ajuda i que ho fa possible. M'he sentit molt còmode, he corregut amb els nois i ho he passat bastant bé. He caigut a la segona crono, però després tot ha sortit bastant bé i estic molt contenta. El traçat estava bé, m'ha agradat molt, l'únic que s'enfonsava una mica el terreny i doncs tenies que anar amb bastant gas, si no t'enfonsaves. Va néixer aquí ja fa molts, molts anys aquesta competició. Voldria recordar que d'aquí han sortit nois com el Marc Coma, nois com el Jordi Viladoms, etc. Gent que ha triomfat al Rally Dakar, però aquest és el bressol. La Federació Catalana de Motociclisme tenim molt clar com ho hem de fer. Ho estem fent, estem donant suport als clubs que ho fan d'aquesta manera tan esplèndida i res més. Agrair a la col·laboració de tothom, participants, voluntaris, controls, Mossos d'Esquadra que han vingut a regular el trànsit, sabent que avui és un dia molt difícil, tothom s'ha portat de manera excepcional i des de Federació Catalana només tenim una paraula que donar-los. Gràcies. Thank you.
Aquesta carrera he fet segon amb bastants bons temps en totes les cronos. He fet petits errors, però molt content amb el resultat. Molt bé! Molt bé, Gerard!